Hola a tots, benvinguts de nou a Ua Bastadari. Jo sóc Bea i aquest nou vídeo, com podeu veure, el comencem a un espai una mica diferent, ja que sóc a Barcelona. Ara de seguida tornem a l'UAB. Però sóc aquí per aprofitar i ensenyar-vos un recinte modernista molt important de la ciutat. I us preguntareu per què. Doncs és que aquest edifici s'ensenya el concepte que just avui explicarem, ja que és un centre adscrit de la Universitat Autònoma. Sóc a l'Hospital Sant Pau i el concepte d'avui és amb la lletra I d'infermeria. Vale, aquest espai ja és més familiar. Torno a ser al campus Bellaterra de l'Autònoma, concretament al costat de la Facultat de Medicina. La infermeria com a concepte és una de les professions més importants de l'àmbit de les ciències de la salut, però a més és la titulació universitària que permet a l'infermer o a la infermera realitzar cures a pacients, famílies o comunitats. Però la labor de les infermeres i els infermers va molt més enllà. Aquestes són les cures invisibles, les que realment identifiquen a un infermer o a una infermera. Acompanyar el malalt, fer que no es senti sol, però qui millor per explicar-nos això que dues d'elles? Sobretodo la palabra que yo usaría para definirla es cuidar. La enfermería es la profesión del cuidado, que enfatiza las relaciones humanas. Se centra en la ayuda y el autocuidado. Realmente el trabajo de enfermería pues es acompañar. Si se puede curar, pues intentar curar, pero sobre todo acompañar y cuidar. La enfermería es fundamental e imprescindible para ofrecer una atención de calidad a los pacientes. A més, també és important destacar que un infermer o una infermera pot exercir la seva professió en diferents especialitats. Matrona, infermeria de salut mental, treball, geriatria, pediatria, comunitària o de cures. Les infermeres i infermers tenen un treball molt dur que comença per la seva preparació. El primer repte és la universitat o bé l'escola d'infermeria. A l'Autònoma es pot estudiar infermeria a aquesta facultat de Medicina del campus Bellaterra, però també a altres centres. A l'Escola Universitària d'Infermeria Gim Bernat, al Centre Escrit de Sant Pau i a l'Escola d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa. Què en penseu vosaltres d'una professió tan important com aquesta, sobretot als moments de pandèmia que estem vivint? Ens veiem al pròxim concepte de Ua Bastadari. Adeu!